Hola! Ara que ja tenim una mica més clar com funcionarà la nostra redacció, és hora de pensar com avaluarem el projecte perquè la paraula avaluació estigui totalment vinculada a l'aprenentatge. Comencem? Per assegurar-nos que l'avaluació promou l'aprenentatge, hem de saber diferenciar l'avaluació sumativa de la formativa. L'avaluació formativa consisteix en registrar el progrés de l'alumnat de forma freqüent i interactiva i es distingeix de la sumativa en què la informació que es recull en el procés es fa servir per anar modelant els comportaments, en lloc de limitar-se a resumir els èxits o les desgràcies. Per tant, l'avaluació formativa ha de servir per millorar en tres sentits. Millorar el procés d'aprenentatge del nostre alumnat, millorar la nostra competència docent dia a dia i millorar els processos d'ensenyament i aprenentatge que desenvolupem a les nostres aules. Sabem, però, que l'avaluació és un tema delicat i difícil a dur a terme. Per això, us deixem algunes estratègies que la ciència i la pràctica asseguren que són clau perquè l'avaluació sigui un pont entre l'ensenyament i l'aprenentatge. 1. Compartir els propòsits educatius i els criteris d'èxit o objectius d'aprenentatge. 2. Dissenyar i implementar activitats que evidenciïn allò que l'alumnat està aprenent. 3. Afavorir les interaccions entre iguals com a font d'aprenentatge. 4. Activar l'alumnat com a responsable del propi procés d'aprenentatge. I 5. Oferir retroalimentacions formatives que serveixin per millorar. Per nosaltres és crucial poder ajudar-vos en aquesta tasca tan important. Per això, en les fases Lab hem generat qüestionaris d'avaluació inicial que pretenen donar-vos més informació sobre el coneixement que el vostre alumnat té sobre els gèneres. En la fase Acció hem dissenyat un moment final de reflexió i avaluació de tot el procés. Abans d'explicar-vos el detall, és important recordar que l'avaluació formativa es centra en el progrés i és freqüent, és a dir, diària. És per això que hem creat les llistes de verificació, instruments d'avaluació que tenen un doble objectiu: guiar l'alumnat en el procés de creació de peces periodístiques i, per tant, donar-los més autonomia i, alhora, ajudar-vos a vosaltres, docents, a tenir més evidències del que passa a l'aula. Aquestes llistes les teniu en PDF i recomanem que les imprimiu i les plastifiqueu perquè l'alumnat pugui treballar amb elles de forma tangible. A més, també estan integrades al Moodle i l'alumnat les haurà d'omplir en l'últim moment de la fase Acció. També disposeu del document de tasques periodístiques, que tot i no ser un instrument específic d'avaluació, l'adequada utilització d'aquestes tasques us hauria de proporcionar molta informació valiosa per promoure una avaluació formativa. Ara tornem al moment final de la fase Acció. Reflexiona i celebra. En aquest moment, a més de deixar registrat quins passos s'han seguit en la llista de verificació, també hem generat dos qüestionaris més, el qüestionari de treball en equip i el de tasques periodístiques. Tots dos pretenen fer reflexionar a l'alumnat sobre com ha estat la seva col·laboració i pensar com poden millorar-la de cara a la següent situació d'aprenentatge. Per últim, la ciència i el currículum ens parlen de l'impacte que té el desenvolupament d'habilitats metacognitives en l'aprenentatge, especialment en estudiants amb resultats més baixos. És per això que hem dissenyat un espai final en cada situació d'aprenentatge específic per la metacognició. Finalment, teniu les rúbriques d'avaluació, perquè pugueu fer una autoavaluació transparent i objectiva de tot el procés. Aquestes estan vinculades als descriptors operatius de les competències clau que volem desenvolupar. I això és tot per avui. Esperem que aquesta informació us sigui útil per assegurar que l'alumnat aprèn i, alhora, facilitar-vos la vostra tasca. Sabem que no és gens fàcil i us animem a que ens contacteu per resoldre dubtes, debatre i ajudar-vos a implementar el projecte. Fins aviat!